Gèneres regenerats, parlarem del fado. Què és el fado? Com ha arribat a convertir-se en la música popular portuguesa? Quins són els màxims exponents de la música fadista? Segueix vigent la música fado avui en dia? Hola a tothom, benvinguts a Gèneres regenerats. Ens trobem un dia més a punt per parlar de gèneres musicals, perquè a Ventilador Music ens agrada la música diversa per gent diferent. Avui iniciem el programa amb el fado, la música urbana de Portugal. Què és la música fado? Prepareu-vos per endinsar-vos a la melange i enamorar-vos del mar en aquest gènere. La música fado és la música tradicional portuguesa més coneguda internacionalment. Compta amb 2 segles d'antiguitat i coneixem l'existència de fados des de 1838. El seu origen, però, no és del tot clar i hi ha diverses teories que descobrirem més endavant. En el fado s'expressen experiències de la vida a través del cant, principalment cantat per una sola persona, home o dona, i habitualment el cant va acompanyat de la guitarra portuguesa, una guitarra inventada al segle XIX amb una caixa de ressonància arrodonida i 12 cordes metàl·liques que porta un so particular a aquests gèneres. En formacions més grans, el fado també pot estar acompanyat de guitarra clàssica i contrabaix. I què vol dir la paraula fado? Aquesta paraula deriva del terme llatí fatum, destí, i segons el diccionari, el fado és una cançó popular portuguesa de caràcter melancòlic. Aquesta definició ja ens dona algunes petites pistes de quins seran els temes principals dels que parlarà aquest gènere. En efecte, els temes més cantats del fado són la melangia, la nostàlgia o petites històries de la vida diària dels barris humils, però especialment es centren en el fatalisme i la frustració. Les seves lletres canten sobre emocions intenses, amor i desamor, traïcions, gelosia, venjança i desgràcies que retraten el temperament aventurer, somiador i nostàlgic del poble portuguès. Però el fado no sempre és trist. Sovint també és atrevit i bohemi i canta la gràcia del seu poble parlant sobre les verines, venedors ambulants de peix, els mariners, els bohemis, els infants. Escoltem un fado alegre d'Ana Moura amb Dia de Folga. Quins van ser els orígens del fado? Com va evolucionar fins a dia d'avui? Quins són els artistes més rellevants? Ho descobrirem ara mateix a Gèneres regenerats. Com hem comentat, l'origen del fado és incert i hi ha diverses teories i misteris al voltant d'aquest gènere. Hi ha qui identifica el seu origen amb el cant de la gent del mar, inspirats en la solitud, la nostàlgia i els balancejos dels vaixells sobre l'aigua. I es creu que va néixer als barris al voltant del port de Lisboa entre classes pobres, mariners, obrers, rufians, gent bohèmia d'Alfama, Bairro Alto, entre d'altres. També es diu que guarda relació amb les Càntigues d'Amigo, una composició poètica d'origen galaico-portuguesa de caràcter amorós considerada la lírica primitiva hispànica, i que aquests cants es van veure influenciats amb l'arribada de les colònies donant forma al fado. Una altra teoria és que provingui de les cançons de saló brasileres anomenades moudinhas i de la música africana. Segons el músic Rui Vieira Neri, el fado va començar a sorgir lluny de la capital portuguesa. Al 1808, el rei Joan VI es va veure obligat a abandonar Portugal amb la seva família i la cort, embarcant-se cap a una antiga colònia de Brasil, on part de la població també va decidir emigrar amb ell. La tornada d'aquests emigrants a Lisboa es va trobar amb una nova expressió musical influenciada pels britànics, espanyols i francesos que s'havien establert a la ciutat en aquest període turbulent. De tota aquesta fusió cultural va sorgir una mena de moviment cultural popular que aviat rebria el nom de fado. Va començar a ser cantat a les tavernes i als patis dels barris populars com Alfama, Castelo, Mouraira, Bairro Alto i Madragoa, prenent després importància nacional. El que sí podem assegurar és que inicialment formava part del poble. Sorgit en les tavernes i bordells on es relaten penúries i dificultats, el tema del mar també és recurrent en les cançons. Destaquem Fado do Marinheiro, per ser el primer fado que es conserva datat en l'any 1840.
Escoltem aquesta cançó popular que va establir el model per tots els altres. D'aquesta arrel comuna van sorgir diversos estils: el fado castís, el fado aristòcrata, el fado corregut i el fado bohemi. Són algunes de les facetes d'aquesta bella tornada lisboeta. Somente para pôr à prova o valor do marinheiro que em lutar com as prossalas no tempo. A principis del segle XIX, el fado es va mantenir en ambients pobres com prostíbuls. No va ser fins a començaments del segle XX quan va evolucionar i va guanyar una major complexitat compositiva arribant als escenaris. Amb l'aparició dels primers micròfons a partir de 1925, es comencen a enregistrar les primeres obres de fado en discs amb 78 BPM. D'aquesta manera, es va anar integrant a poc en famílies de classe social mitjana, escoltant-se posteriorment a les ràdios. Inicialment, el fado sonava de manera improvisada, però a partir dels anys 30, les cases de fado van sorgir amb força, sobretot al Bairro Alto. Es tracta de restaurants o tavernes on s'interpreten fados. Aquesta evolució el va allunyar de la improvisació, però no prou per acabar amb les tavernes on es fan actuacions espontànies al so de la inspiració del moment. De fet, avui en dia, si us passeu pels carrers de Lisboa, encara trobareu locals on podreu gaudir d'un bon sopar o una copa mentre escolteu diverses agrupacions de fadistes. L'època d'or del fado comença als anys 40. Finalitzada la dictadura a partir d'aquella època i fins a mitjans dels anys 60, es van multiplicar talents i van néixer estrelles de primera categoria com Amàlia Rodríguez i que van portar finalment el fado a tothom i el van consagrar dins dels circuits del world music. De la mà de la cantant van aparèixer dins dels gèneres poetes portuguesos com Pedro Homem de Melo, Alexandre O'Neill o José Carlos Ari dos Santos, entre d'altres. Escoltem el poema musicat Com que vos, de Luis de Camones, interpretat per Amàlia Rodríguez. Al novembre del 2011, la UNESCO va declarar el fado Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Quines figures importants podem trobar en el fado? Una figura rellevant en la història d'aquest gènere musical és Maria Severa Onofriana, considerada la primera cantadeira de fados. Maria Severa era una dona molt bonica, gitana, de classe social baixa, que treballava de prostituta i que cantava i tocava la guitarra als carrers de la Mouraira. Es diu que va ser amant del comte de Vimioso, amb qui va assistir a alguns actes públics. La seva relació i la mort prematura als 26 anys, a causa de tuberculosi, va contribuir a crear-ne un mite. La relació es va recollir en la peça teatral A Severa, de Julio Dantas, qui, per previsió de la família, va haver d'ometre la identitat del comte. Més endavant, l'obra literària va ser la base del primer film sonor produït per un portuguès i realitzat a Portugal de José Leitão Fang, titulat A Severa, realitzat el 1930. Escoltem un dels fados que sonen al film. Amor, mas óbvio com jeito, se o meu coração te sente, fica-me aos saltos. També ens agradaria rescatar a Ercília Costa, de principis del segle XX. Actriu de revista, compositora i fadista portuguesa, està gairebé oblidada per les vicissituds del temps. Però Ercília Costa va ser la primera cantant de projecció internacional i de gran renom dins de les fronteres de Portugal. Escoltem Fado Dois Tons. Gosto de ti porque gosto, a razão não sei dizer, como tu de mim não gostas, eu canto para te esquecer, como tu de mim não gostas. A continuació parlarem de la gran representant del fado, la gran ambaixadora d'aquest gènere i admirada internacionalment, Amàlia Rodríguez. La seva carrera musical va durar 40 anys fent-se popular entre els anys 1950 i 1970, però els vincles amb el règim dictador Antonio de Oliveira Salazar la van obligar a retirar-se dels escenaris durant la posterior revolució dels clavells de 1974.
Durant la seva trajectòria professional va gravar més de 170 discos, obtenint importants premis internacionals i aconseguint més de 30 milions de còpies, equivalent a 3 vegades la població del seu país. Va cantar principalment a la seva llengua materna, el portuguès, però també en espanyol, anglès, italià i en francès. Des de ben petita l'artista va rebre poc suport familiar. Amèlia es va criar en una família amb pocs recursos. Va viure amb els seus avis fins als 14 anys d'edat, edat en la qual va anar a viure a la capital portuguesa amb els seus pares, i allà la vida va canviar completament. Va començar a adquirir fama com a cantant de fados malgrat el rebuig que els seus pares mostraven. Va arribar a cantar a Madrid, París, Roma, Rio de Janeiro, Nova York i Edimburg, entre d'altres ciutats. Com a curiositat, va col·laborar a la pel·lícula mexicana Música de Siempre, amb la cantant francesa Edith Piaf. En canvi, va rebutjar actuar en una pel·lícula de Hollywood per seguir-ho fent en portuguès. Com hem comentat, va mantenir una bona relació amb el dictador Salazar, però, tot i així, la dècada dels 60, aquest va prohibir la venda de la seva cançó Abandono Fado de Peniche, per ser considerada un himne dels presos polítics de la fortalesa de Peniche. Després de la caiguda de la dictadura de Salazar i el restabliment de la democràcia, Amàlia va publicar el senzill Meu amore marinheiro. Tot i que la portada d'aquesta cançó al·ludia a la Revolució dels Clavells, Amàlia va haver de retirar-se de la vida pública acusada de col·laborar amb el règim feixista i no es va deixar veure fins alguns mesos més tard. Tot i que aquestes acusacions van provocar una aturada en la seva carrera, va rebre diversos homenatges com la condecoració de l'Ordre de l'Infant Don Enrique per part del llavors president de la República Portuguesa, Mário Soares. Amàlia Rodríguez va ser guanyadora de premis com la quarta millor cantant del món l'any 1959 i rebre 3 vegades consecutives el premi Midem de Portugal, que s'atorga a la persona que més discos ha venut durant els anys 1967 fins al 69. Escoltem la cançó Boudar de Beberador, de l'àlbum premiat al 1967. A part d'Amàlia Rodríguez, també ens agradaria anomenar a Carlos do Carmo, un cantant fadista amb més de 40 anys de trajectòria. Es considera un dels pioners de la nova música portuguesa i ambaixador de la cultura portuguesa per les seves innumerables actuacions arreu del món. El 2014 va guanyar un Grammy llatí a l'excel·lència musical. Destaquem Lisboa, Menina e Moussa. Escoltem-la. Sabies que Amàlia Rodríguez no era fan de Madonna? Quan va arribar a ser coneguda internacionalment, la cantant portuguesa va dir en una entrevista: "No tinc edat suficient per escoltar la seva música, molt menys el seu personatge. Em va criar una àvia que es moriria si veiés el que fa Madonna en l'escenari." Declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO el 2011, el fado ha esdevingut un segell que va caracteritzar el país portuguès convertint-lo alhora en part de la cultura. Es tracta d'un llenguatge senzill que intenta expressar el més profund de l'ànima, les vivències, les emocions tristes i frustracions. Com hem comentat, encara és possible gaudir de fados en directe a les cases do fado, espais on cantants, guitarristes, artistes i aficionats canten cançons populars. El festival Santa Casa Alfama agrupa anualment els millors fadistes, donant a conèixer artistes clàssics i també la nova generació de fadistes i instrumentistes que han portat al fado sons de fusió que, sense modificar-li el caràcter, aporten facetes insospitades. En l'actualitat, el fado s'ha reinventat incorporant nous instruments i lletres que atreuen els joves sense arribar a perdre l'essència. La cantant fadista, Cuca Roseta, considerada una de les millors veus de la nova generació del gènere, ha donat la seva opinió dient que el fado no mor. Però el fado no només està a Portugal. A Espanya trobem el Festival de Fado, que se celebra a Madrid i es centra en el fado i el mar com a lloc de naixement de la cultura i de la música popular. Sabies que les cançons tristes ens fan recordar i reviure moments bonics? Les cançons que solen dur lletres senzilles acompanyades de música serveixen com a canal per a transmetre el missatge més potència augmentant la càrrega emocional de les paraules.
La música ens connecta o desconnecta de la tristesa amb més facilitat, ajuda a expressar i a entendre millor els nostres sentiments. Ja hem parlat d'algun dels exponents principals del fado com Amàlia Rodríguez, però no n'és l'única. No et perdis els millors 8 artistes del fado de l'actualitat. Amb el número 1, Maritza. Arrel de la mort d'Amàlia Rodríguez, Maritza comença a ser reconeguda per col·laborar en els seus homenatges pòstums. El 2001 publica el seu primer àlbum, Fado Emim, que va arribar a quadruple platí. Fado Curvo, el 2005, la va consolidar com a artista internacional. El seu àlbum, Transparente, llançat el 2005, va ser traduït al castellà. Després d'Amàlia Rodríguez, és l'artista portuguesa que ha portat una carrera internacional amb més èxit. Amb el número 2, Dulce Pontes. El 1991 va quedar 8è al Festival d'Eurovisió amb la cançó Lusitana Paixão. Ha actuat juntament amb artistes com Ennio Morricone, Andrea Bocelli i José Carreras. És considerada una de les millors artistes dins el panorama musical portuguès, donada la seva versatilitat, dramatisme i calidesa de la veu. Amb el número 3, Cristina Branco. Va aconseguir cridar l'atenció del públic en un club d'Holanda alhora que el seu primer àlbum, Murmurios, llançat el 1999, va ser aclamat per la premsa rebent el premi francès Choc de l'année du monde de la musique, a la categoria de música internacional. El seu segon disc, Postscriptum, va rebre el mateix premi i el tercer, O Descobridor, va ser disc de platí a Holanda. Els instruments que fa servir per les seves composicions són veus i 3 guitarres. Guitarra portuguesa, guitarra i baix. Queria ficar mais pouco, mas chegou a alvorada. Queimei do fosse para sempre madrugada. Amb el número 4, Anna Moura. Artista de música pop i rock en un inici, va anar introduint-se a poc en el món del fado, cantant una cançó del gènere prèvia a les seves actuacions i més tard en les cases de fado. Assegura que començar a visitar amb freqüència aquestes cases li va canviar la vida, convertint-se en una de les principals cantants fadistes tradicionals, treballant amb el productor, arranjador, compositor i guitarrista Jorge Fernando, que va treballar amb Amàlia Rodríguez. I seguim amb el número 5. És un grup format per 7 integrants conegut com a Madre Deus. Incorporen sons que s'apropen al classicisme i al pop que va tenir èxit des d'un principi amb el seu primer àlbum, Os Dias de Madre Deus. Amb el número 6, Katia Guerreiro. D'origen sud-africà, es va llicenciar en Medicina a Lisboa, però ella mateixa va dir que ser mare, metge i alhora cantant no resultaria, pel que va decidir tan sols ser mare i cantant. Esmenta que el dia que va fer el seu últim examen de Medicina, li van trucar per telèfon invitant-la a participar en l'homenatge d'Amàlia. Pensat que seria una bona manera de celebrar el seu títol, va resultar tot un èxit, ja que la premsa va parlar molt bé d'ella. Si més no, ella volia tenir una carrera mèdica, en lloc d'artística, però 3 mesos després d'haver cantat en l'homenatge va començar a gravar el seu primer disc. Amb el número 7, Mícia. És un artista de fados de pare portuguès i mare espanyola que va treballar inicialment en el teatre El Molino de Barcelona,
d'on va agafar influències de tangos, boleros i fusions d'instruments com la guitarra i l'acordió. Transborda de dor, meu coração sem tristeza, transborda. I amb el número 8, Cesária Évora. Va començar a cantar als bars de la ciutat de Mindelo. La cantant de Cabo Verde és coneguda per actuar descalça adquirint el nom de la diva descalça, com a gest cap al Cabo Verde més pobre. Ha estat premiada amb el Grammy al millor àlbum en 2004 i ha venut més de 5 milions de discos. Sabies que la cantant Missia ha superat 2 càncers? L'artista va comentar que no volia parlar del tema fins que el treball ho va fer necessari. Mentre feia la banda sonora, Pura Vida va comentar el següent. Els meus problemes de salut eren tan visibles i obvis que seria fals no unir la part privada i pública. Soc una persona completa i s'ha de dir la veritat, ja que aquella vida privada ha influït totalment en el disc que acabo de treure. Néboa és una cantant de fados catalana de Barcelona que canta fados en llengua portuguesa, però també en català. Ha cantat la cançó de Joan Manuel Serrat, de Mica en Mica, en el seu disc Fado Distraído, o La Mar Nostra en el disc Història de Catalunya. I el meu racó va ser el teu racó també. Era jove i bonica, vam començar. L'artista Sílvia Pérez Cruz és una cantant catalana de Girona que va actuar el 2014 a Lisboa en un concert de jazz i fado amb artistes locals on va tenir l'oportunitat de cantar per primer cop fado. I com ella justament va declarar després del concert, en la meva primera actuació em va impressionar com el públic portuguès va reaccionar. Va ser llavors quan em vaig adonar del seu significat i transcendència. Sabies que el fado pot estar interpretat per homes o dones? Carlos do Carmo va ser un cantant portuguès amb fama internacional que va iniciar la seva carrera musical a 1964 gravant el seu primer disc amb només 9 anys. Les seves cançons més conegudes són, entre d'altres, Os Putos o Un Home en Nacidade. Ricardo Ribeiro és també un conegut fadista que ha rebut premis com el Trofeo Revelación l'any 2005, atorgat per la Fundació Amàlia Rodríguez. Ja coneixem una mica més el fado, la seva història i artistes i bandes actuals que segueixen mantenint aquest gènere en constant evolució, tot mantenint les seves arrels. Però encara tenim alguna anècdota més per explicar-vos. Sabíeu que el fado té més de 140 estils diferents? Els estils més coneguts de fado són a capella, corrido i castís. El primer, com el seu nom indica, és un tipus de fado sense acompanyament en el qual els cantants actuen sols. El segon tipus és el fado corrida, el qual és més alegre i ballable. Per últim tenim el fado castís. És el més tradicional i es canta en els barris de Lisboa. Pot ser alegre i descriure escenes quotidianes humorístiques, o pot ser melancòlic i trist. Ha arribat el moment de llegir. Us animem a posar la nostra playlist del fado mentre llegiu Història do Fado, un llibre que ens mostra la història del fado d'una manera detallada, passant pels cantants de fado, les fases i guitarristes de fado de principis del segle XX. I pels amants del cinema, us recomanem la pel·lícula Fados, una pel·lícula dedicada al gènere musical dirigida pel cineasta espanyol Carlos Saura. En la pel·lícula s'aprecien homenatges a grans artistes del fado, com la primera fadista de la història, Maria Severa, o la gran Amàlia Rodríguez. Es recullen també imatges de pel·lícules i gravacions antigues que ajuden a contextualitzar millor l'època. En aquest film participa l'artista Maritza, de la que hem parlat i escoltat la seva música actuant com una de les principals protagonistes. Avui també us volem recomanar alguns museus. Si algun dia decideixes viatjar a Portugal, us recomanem anar al Museu do Fado. Es troba a Lisboa i en ell es pot conèixer la història del fado des dels seus orígens fins a dia d'avui. A més, el museu es dedica a fomentar el fado a Lisboa mitjançant tallers, seminaris o actuacions. D'altra banda, a Lisboa també podreu trobar la Casa Groga d'Amàlia Rodríguez. Convertida avui dia en un museu, aquest recull les memòries de la cantant més destacada del gènere.
La casa recull quasi 30.000 objectes personals com medalles, vestits i instruments. Doncs bé, família, ha arribat el moment d'acomiadar-nos i posar punt i final al nostre capítol sobre el fado a gèneres regenerats. Si voleu seguir coneixent més gèneres musicals, no us perdeu els propers capítols. Ben aviat descobrirem un gènere passional vinculat a l'Argentina. Us deixem una llarga llista de cançons de fado perquè les pugueu escoltar sempre que la vulgueu. La trobareu a les plataformes digitals i si teniu dubtes o ens voleu fer alguna recomanació, escriviu-nos. Des de Ventilador Music estarem encantats d'escoltar les vostres opinions. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres parlant d'aquest gènere. Ens veiem a la propera sessió de Gèneres Regenerats per seguir descobrint música diversa per gent diferent.